D'alguna manera, podríem dir que la Barcelona actual manté l'essència de l'antiga colònia romana. Tant en el present com en el passat, el creixement de la ciutat ha anat sempre lligat a l'existència del port i de les activitats comercials que s'hi produeixen. Històricament, Barcelona podríem dir que ha mirat cap al mar, una condició que també va ser fonamental en el naixement de la ciutat. Amb la victòria de l'emperador August a les guerres càntabres, l'any 19 abans de Crist, es fundaren noves ciutats al nord-est d'Hispània per tal de consolidar el llarg procés de romanització de la península Ibèrica que s'havia iniciat uns segles abans. La fundació de Barquino, entre els anys 15 i 10 abans de Crist, responia a la voluntat política de Roma d'integrar dins de l'imperi un territori estratègic proper al mar i de fàcil connexió amb l'interior a través del riu Llobregat. Gràcies a la troballa feta als anys 70 d'aquesta placa epigràfica, avui en dia podem saber el nom oficial de l'antiga ciutat, la colònia Iulia Augusta Faventia Paterna Barquino. Gràcies a ella, sabem que la ciutat va gaudir des dels seus orígens de l'estatus privilegiat de colònia, per propiciar la colonització del nou territori per part de colons, la major part d'ells antics legionaris que havien lluitat a les guerres càntabres. La nova ciutat, de 10 hectàrees, naixia en un espai privilegiat entre el mar Mediterrani i la serralada de Collserola i enmig de les desembocadures dels rius Besòs i Llobregat. En la nova organització, espai urbà i territori formaven una unitat indissociable. Així, mentre l'exterior es va organitzar amb tot un seguit de parcel·les rectangulars, conegut amb el nom de la Centuriatio, l'interior de la ciutat s'estructurava en tot un seguit de carrers paral·lels i perpendiculars que s'articulaven al voltant de dos eixos principals. Per una banda, de nord a sud, el Cardo Maximus, i per altra banda, d'est a oest, el Decumanus Maximus. En l'encreuament d'aquests dos carrers, hi naixia el Fòrum, la plaça principal de la ciutat, centre polític, econòmic, cívic i cultural de la nova ciutat. Les muralles eren l'element que separaven física i simbòlicament l'interior de l'exterior de la ciutat. Voleu saber quin paper tenien en el si de la nova ciutat?